Vale. Com has vist el partit i el teu equip? Quines sensacions tens? Bé, veníem amb forces baixes, però hem sabut donar la talla. Al principi ens han donat, ens han agafat força pel seu físic, per la seva velocitat. Al final ens hem sabut adaptar, hem aconseguit jugar el nostre joc així més controlador, més a poc. Al final hem aconseguit acortar la distància, però finalment a la segona part s'han acabat distanciant perquè el físic, el cansament ha acabat passant factura. I bé, ha estat un partit molt divertit. A mi m'ho he passat molt bé. I respecte al partit de Lliga, que ja serà oficial contra ells, creieu que sereu capaços de guanyar-los llavors o teniu sensació que serà un partit més o menys com avui? Sabem que hem de millorar, tenim temps per fer-ho, això és el bo, que ha hagut pretemporada, així que nosaltres millorarem les nostres cartes, vindrem amb forces renovades, així que jo crec que podem tornar a donar força a guerra i pot estar força equilibrat al pròxim partit. I creieu que el fet de que hi hagi les snitch us donarà un avantatge contra ells en el partit oficial? Com no hem fet cap partit contra ells en cap moment, perquè acaben de... és el seu primer partit, no sabem com tenen el tema buscadors. Nosaltres personalment tenim uns buscadors decents, així que confiem bastant en ells. Però això, no sabem com els tenen ells, així que haurem de veure com va. Però nosaltres preferirem guanyar per distància de punts que no per les snitch.